El president de la Generalitat, Ximo Puig, ha avançat que la Comunitat Valenciana ja ha rebut 1.700 milions procedents dels fons europeus Next Generation a través d'ajudes directes i licitacions que han beneficiat a 6.000 empreses valencianes i a més de 300 entitats locals. 1.700 milions a la Comunitat Valenciana ja estan llegando de la Comissió Europea per als fons europeus. Ajudes a 6.000 empreses, ajudes a més de 300 entitats locals. Esto es lo que es la realidad de los hechos. Esta es la realidad de la política de intentar no solo gestionar bien, sino atraer recursos, atraer empresas. Així ho ha manifestat durant la seva intervenció en la sessió de control, en la qual ha valorat la millora dels indicadors econòmics i ha assegurat que, malgrat la pandèmia i la crisi generada per la guerra a Ucraïna, la Comunitat Valenciana està millor que en 2015. Mire, nosotros pensamos que lo importante y lo fundamental es intentar preservar el crecimiento económico para la creación de empleo y la redistribución de la riqueza. Y eso es lo que se ha hecho durante este tiempo. La realidad es la que es. Y la realidad es que la Comunidad Valenciana, a pesar de haber vivido una pandemia, a pesar de haber estado en una situación de crisis como la que hemos estado, está mejor que el año 15. Esa es la realidad. Y no hay nadie que, con los datos a la mano, pueda decir lo contrario. Puig ha destacat la gestió que la Generalitat està realitzant dels recursos econòmics propis i la tramitació per a atraure fons europeus, que ha permès haver rebut fins al moment 710 milions d'euros en ajudes directes per a empreses i ajuntaments i la licitació d'actuacions per un import total de 993 milions d'euros. Durant la seva intervenció, Ximo Puig ha mostrat la solidaritat de la societat valenciana amb Turquia i Síria pels terratrèmols que han costat la vida a més de 15.000 persones i ha anunciat la convocatòria aquest divendres d'una reunió per a coordinar l'operatiu d'ajuda de la Comunitat Valenciana a les persones afectades en tots dos països. Vull expressar tota la solidaritat de la Comunitat Valenciana amb l'immens drama humà que en aquest moment s'està patint a Turquia i a Síria. De moment ja són 15.000 les persones mortes. Els bombers valencians, les bomberes i els bombers estan ja, 60 d'ells estan allà, i demà he convocat una reunió amb la Conselleria de Participació, la Conselleria de Justícia i amb tots els organismes per tal de veure com podem coordinar l'ajuda des de la nostra comunitat. El president ha reclamat una reforma en profunditat de la Constitució espanyola a través de la via valenciana que defensa el diàleg i el consens per a incloure tant el dret civil valencià com aspectes fonamentals com la igualtat real i efectiva entre dones i homes.